Jo em poso a l'esquerra, president. Aquí, eh? Si no, no ven bé l'ordre, no. Ara, és que ahir vam coincidir, vaig ajustar, benvinguts a tot, ahir vam coincidir amb el secretari, amb un partit, i li vaig estar parlant d'aquest article que parlava vosaltres, i avui te l'havia agafat per portar-te'l. I ara, bé, perdoneu a la informalitat aquesta. Benvingudes. Benvinguts a tots. Realment és un acte que ens feia especial il·lusió i jo normalment els actes que tenen a veure amb el món de l'esport els porto jo, però com a consellera de l'esport, però en aquesta ocasió, doncs, quan estava arreglant aquesta visita, el president Torra va insistir també en poder ser-hi avui i, per tant, doncs, és especialment il·lusionant també per nosaltres. Realment avui volíem fer aquest acte per felicitar-vos, per la temporada que veu fer l'any que ve i per la que estem segurs que fareu aquest any, que ja sabem que, bueno, sabem que hi veu guanyar, Copa de la Reina, i que, bé, doncs voldríem doncs, desitjar-vos que anés bé, que es pogués guanyar la Lliga, gràcies a les xarxes també, suposo. L'any passat doncs, va tenir molta repercussió quan estàveu lluitant amb l'Atlético per guanyar la Lliga i crec que, en general, ha sigut molt important el vostre equip i el club que us recolza en fer aquesta aposta pel futbol femení. Fer aquesta aposta de ser l'únic club que té una estructura professional a la secció. Va ser molt rellevant també el viatge l'any passat als Estats Units, la primera vegada que un club apostava d'aquesta manera. De fet, la notícia que li he donat ara al secretari, en el seu moment jo la guardava, però pel tema dones i esport i tal, la vaig llegir en el seu moment, doncs explicava això, no? Des del The Guardian explicava l'aposta que fa l'Everton i l'aposta que fa el Barça pel futbol femení i com això doncs, té un impacte molt important en les polítiques d'igualtat. És important perquè d'aquesta manera també doncs, no només és per vosaltres que és el vostre somni i que pugueu competir professionalment d'aquesta manera, però també és molt important per totes les nenes i en general per les dones, diguem-ne. L'esport segueix sent un món molt masculí. De fet, nosaltres hem tingut ja diverses recepcions en federacions i tot i que hi ha moltes campiones, doncs normalment ens trobem que els directius són tot homes. En el futbol és especialment masculí i és una manera també, ara aquest mes de novembre que venim reivindicant els drets de les dones, doncs és una manera també de reivindicar que cal visibilitzar més el paper de les dones. És cert que estan canviant, però també és cert que necessitem doncs, molta més presència de la dona a la societat. Més presència i més presència en sentit positiu, no tant en la publicitat per un tema més sexualitzat, si voleu, però en un tema més positiu dins de la societat. Nosaltres, en aquest sentit, perdoneu, és que veníem directes de l'acte, doncs hi apostem molt, molt definitivament per la presència de les dones. D'alguna manera les dones, i ho veiem amb les dades, hi ha una pràctica molt habitual de l'esport a la societat, però potser no tant quan es tracta de professionalitzar-ho. És a dir, entenem molt bé tot el tema que importa dels valors, de la salut, etc, però també creiem que és important doncs, a nivell professional. I en aquest sentit, per això, és molt rellevant la feina que feu a l'escola, que nosaltres des de la Secretaria d'Esports doncs, fem molt èmfasi a que les nenes hi participin amb igualtat que els nens. Sí que veiem que a mida que puja l'edat, sobretot en el salt de la primària a la secundària, perdem moltes noies. Perdem moltes noies també d'aquelles que no són nascudes a Catalunya o de pares nascuts a Catalunya. I això també ens ajuda molt al fet de que hi hagi dones referents que siguin professionals de l'esport.
Treballem també molt amb el que és el Consell de l'Audiovisual, amb el que és la Secretaria de Comunicació, que també la tenim en el nostre departament, perquè realment, quan mires les dades, doncs, són molt impactants. Malgrat que un quart de totes les llicències esportives són de dones, només un 4% de tot el tema que surten en els informatius recullen doncs, èxits o referents del món de l'esport femení. Volem no només que hi hagi la presència en els mitjans de comunicació, com dèiem abans, també necessitem que hi siguin en els espais directius, que això sembla que costa molt més. Esperem que amb la nova generació els canvis es produeixin més ràpid. I es tracta sobretot de fer un canvi cultural. El que ens trobem les dones és que hi ha tota una cultura que està acostumada a veure les coses d'una manera i que costa molt trencar estereotips. Però els canvis culturals també venen de situacions particulars com seria la vostra. No només és que hi hagi tot una més noies participant, més professionals, dones esportistes, sinó també casos puntuals de gran èxit fan trencar barreres, fan trencar estereotips i realment fan dinamitzar la societat perquè sigui més igualitària. Per tant, en aquest sentit, com a dona en particular, com a catalana, com a fan del Barça, us ho agraïm molt, us agraïm molt la feina que heu fet, us admirem molt des de la Generalitat per la tasca que es fem, agraïm també al club que faci aquesta aposta, que no la fa tothom, i per tant, moltíssimes gràcies per ser aquí i moltes felicitats per tota la feina que feu. Gràcies. Bé, bona tarda, president. Moltes gràcies per acollir-nos avui al Palau de la Generalitat. Consellera, moltes gràcies, secretari, president de la Federació Catalana de Futbol. Gràcies per permetre'ns avui doncs, que vinguem a la casa de tots. I en aquesta casa de tots, dius que és el primer cop que el nostre club doncs, us ve a veure amb les nostres noies, amb un dels nostres equips femenins. Sapigueu que el Barça, com a club, és un club que des de fa molts anys té una aposta molt decidida per l'esport femení. Estem intentant, des de molts diferents àmbits, doncs, que això es vagi equiparant en els homes. És una tasca que portem molt temps fent. Hem de pensar també que en el Barça la gent a vegades veu que el club és, el futbol és masculí, però en el Barça realment, com deia abans la consellera, tenim 26% són sòcies, són dones que doncs, estimen el nostre club, que ens ajuden i també tenim 28% de penyistes. Per tant, som un referent en el món de l'esport, també en aquest aspecte, on la dona té en l'àmbit esportiu té una incidència molt gran. Avui, però, venim amb el nostre equip femení. Elles són, diríem, la punta de l'iceberg d'aquesta estructura que té el Barça d'esport. Tenim actualment pràcticament més de 450 noies practicant esport en el nostre club, però bé, avui la presentació que ve avui aquí és l'esport professional, l'esport d'èlit. Elles són, aquest equip forma part de l'èlit mundial del futbol, són les millors jugadores que podem tenir i bé, el fet que avui vinguem aquí i oferim doncs, aquesta copa, que es va guanyar a més el minut 122 amb un gol de la Mariona quan s'està acabant el partit i també doncs, aquest campionat de la Copa Catalunya, bé, són aquests títols no?, que ens fan molt orgullosos de la feina que fan elles i que ens representen, a tots, també els catalans, no només els culers. Jo els dic sempre amb elles, no? I el tema dels jugadors que tenim, que quan anem per tot el territori i més aquest any, que tenim la il·lusió sempre de seguir triomfant i jugant una competició com la Champions, tots ho sabem, president, que sempre parlem al president i a vegades que l'esport és molt important, però que jugar a Europa i la Champions i representar el Barça i per què no, representar Catalunya doncs, per a Europa, doncs ens fa també més grans. I aquest any doncs, hi ha reptes que tenen per endavant, la Lliga, evidentment, la Copa un altre cop, però també doncs, la Champions, en som molt conscients elles i avui ho parlem sempre, no? Però l'esforç, la dedicació, l'ambició, els valors que transmeten, perquè són unes dones que transmeten valors. Jo crec que a vegades l'espectacle més gran que podem veure és anar a veure com juguen i quan acaba el partit la quantitat de gent jove que les va veure, que vol fer-se autògrafes amb elles, perquè s'hi veuen identificats, com elles ho fan. Per tant,
venen aquí, president, consellera, per mostrar-vos aquest respecte cap a vosaltres, per portar aquests premis i dius que aquest any ho intentarem fer millor que l'anterior i perquè no, doncs l'any que ve doncs repetirem una segona visita al Palau de la Generalitat i en lloc de ser dos, si poden ser tres copes, perfecte, molt millor. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda, consellera, president del Barça, president de la Federació, secretari, sobretot esportistes. Moltes gràcies per venir aquí. Efectivament, ho deia el president del Barça, a la casa de tots, a la casa de la Diputació del General. General, Generalitat, vol dir de tots, de tota la població de Catalunya, i per tant, permeteu-me que aquest sigui un oferiment que entenc que rebem la ciutadania per part del vostre equip. Jo estic molt content i estic molt content, a més que sigui un equip femení el que vingui a entregar-nos aquest trofeu, com ara deia també la consellera. Us esperàvem el Barça aquí i és un goig que sigui amb l'equip femení perquè, efectivament, el mes de novembre és un mes en què sentim moltes reivindicacions per part de les dones i veure que vosaltres, que no esteu lluitant en les mateixes condicions que els homes, perquè és així, però que esteu a dalt de tot, que esteu esforçant-vos i que sou capaces de guanyar, i em sembla realment molt, molt, molt remarcable. Jo també us ho volia agrair. Efectivament, com deia la consellera, hem de lluitar perquè la igualtat entre homes i dones també en l'esport sigui una realitat, no? I que es puc assegurar, jo tinc una filla esportista que també jugava a futbol i per tant sento avui especialment feliç de que estigueu aquí. Ho deia també el president del Barça, representeu moltes coses i, si em permeteu, representeu els valors d'un equip que està íntimament lligat amb un esperit de catalanitat i que, per tant, quan sortiu tant a qualsevol altre lloc de l'Estat o quan aneu pel món, vosaltres sou ambaixadores d'aquest país i us agraeixo perquè representeu uns valors d'esportivitat, uns valors de companyonia, uns valors de fraternitat que em sembla que també val la pena doncs posar molt, molt, molt de relleu. Que sigui així, que sigui per molts anys, jo estic encantat de que això sigui una tradició anual i que, per tant, l'any que ve encara ho celebrem amb més copes. Enhorabona, gaudiu amb les famílies, amb els vostres amics, amb els vostres companys i per molts anys. Gràcies. Gràcies.